Tenim un gran desequilibri en aquesta ciutat. La majoria de la ciutadania camina, es desplaça a peu per la ciutat i aquest fet s'obvia molt sovint, perquè les persones caminant ocupen molt poc espai i, en canvi, els cotxes, que són en percentatge un número de viatges molt menor, ocupen un espai molt més gran. Doncs és una qüestió de justícia urbana redistribuir aquest espai per tornar a fer un nou equilibri, no? La majoria de l'espai ha de ser per la majoria que l'utilitza, que en aquest cas a Barcelona doncs és caminant i gaudint dels seus carrers.